ja que el govern ho fa. Doncs és un altre projecte que també s'ha de tenir en compte de cara a seguir sent catalans. I qui diu aquest? Qualsevol projecte que pugueu pensar que comença en un moment, mantinc el català, acció pel català o qualsevol cosa d'aquestes. Perquè si no reaccionem, arribarà un moment en què potser arribem a una independència i Catalunya ha desaparegut. I aleshores el que independitzarem serà com una Espanya petitoneta, amb exactament els mateixos problemes d'Espanya, amb exactament les mateixes proporcions lingüístiques i culturals que té Espanya, i on sortiran el mateix tipus de partits que té Espanya per dir-nos exactament les mateixes borrades que ens diuen ara des d'Espanya. I no sé jo si tant d'esforç com costa una independència, perquè no serà fàcil, val la pena per acabar sent una Espanya molt més petitoneta i molt més indefensa, si tu vas a mirar. Perquè, clar, serà una espanyeta petitona que naixerà sense suports internacionals i que estarem aquí penjats per tenir els mateixos problemes davant. I no explicaré res més, o sigui, és simplement això. Necessitem reivindicar la nació, recuperar el concepte de nació, recuperar el concepte d'identitat cultural, de protecció de la llengua i sobretot conscienciar-nos de que tot això només depèn de nosaltres, perquè si estem esperant a la llei de polítiques lingüístiques de no sé què, o a que vingui la Unió Europea i ens faci el català oficial a la Unió Europea, o que vingui la ONU a dir no sé quina altra cosa, en el temps que esperarem perquè al final no passi, haurem perdut l'oportunitat de continuar existint. I bàsicament aquest és el missatge. És curtet, ja veieu, no us fotré més la brasa, que em sembla que és una castellanada, això que acabo de dir, però bueno. No us diré res més. Ara el que ens interessa a nosaltres realment és que vosaltres, en base a això, si teniu alguna qüestió, voleu discutir alguna cosa, voleu aportar alguna cosa, hi hagi una mica de debat. Perquè a vegades és això, la gent us fot aquí el rotllo, us explica moltes coses, us donen dades, us donen explicacions llarguíssimes, però l'important no és això, l'important és que vosaltres, com a catalans, reflexioneu. I per tant, doncs ara el micro és vostre. Algú diu una consulta? Jo volia preguntar. Només volia preguntar perquè com que es senten tantes coses que fan a Europa i que deixen de fer, que el català està tan malament i segons qui el català és una passada de superparlat, el castellà està en minoria, clar, ja no saps, teniu algun baròmetre informatiu de com està el català en realitat? Home, sí, el darrer que ha sortit és l'IDESCAT, heu de consultar l'IDESCAT, i allà hi ha totes les dades. Els parlants habituals de català a Catalunya són un 36%. Aquests són un 36%, dades del 2018, i del 2018 ençà les coses han canviat moltíssim. Hi ha hagut molta més gent que ha arribat, sobretot llatinoamericans, que venen amb el castellà de casa. Al 2018 hi ha un 36% de la població de Catalunya que s'identifica amb la llengua catalana. I podem deduir que aquests són els catalans, perquè els catalans tenim una cosa, que és que ens identifiquem amb el català. No? Els japonesos s'identifiquen amb el japonès, els danesos amb el danès i els catalans amb el català. Doncs per aquí van les coses. Ara què devem ser? Doncs un 27, un 30, un 32, per aquí. Perquè hem baixat, Del 2018 ençà hem baixat. Les dades a l'IDESCAT del 2023 sortiran aviat, però hem baixat uns quants punts. Aleshores això és una minoria. Som una minoria a tots els nostres territoris històrics. Això parlo només del Principat, No només som una minoria. Una cosa que s'ha d'afegir és que anem a pitjor en un aspecte, i és que la majoria de la gent que parla català habitualment és gran. És a dir, hi ha altres llocs on l'idioma està baixant, però la gent que el parla és jove. Aquí no. Aquí, com més gran, com més avancem en les generacions, més persones parlen català. Com més tirem avall, menys persones parlen català. Fins al punt que ara mateix s'està començant a interrompre el que és la transmissió generacional, perquè fins ara això funcionava.
Els pares catalans transmetien el català i els seus fills parlaven català. Podia ser que no el parlessin sempre, però el parlaven prioritàriament en català. Avui en dia això s'està perdent perquè aquests nens catalanoparlants van a escoles amb una immensa majoria de castellanoparlants i d'altres llengües, però sobretot castellanoparlants. Les persones que venen d'altres països s'integren en castellà i els seus fills s'integren en castellà. Amb la qual cosa aquests nens catalanoparlants, ja no només a l'AMB, que abans es deia sí, això era a Barcelona, no, ara passa a tot arreu. Aquests nens van a l'escola sense parlar una paraula de castellà perquè són d'entorns totalment catalanoparlants i surten de l'escola parlant castellà a estones, fent expressions típiques castellanes o copiant o explicant-te que al pati parlen en castellà perquè, clar, tots els seus amics parlen en castellà. I això abans no passava, o sigui, passaven segons quins llocs, passaven segons quines situacions, però ara s'està generalitzant. Amb la qual cosa, en 2 generacions, el català serà inexistent, serà una cosa de museu, una cosa que t'ensenyen a l'escola però no et serveix absolutament de res. Aleshores, clar, és una situació... Com el gàl·lic irlandès, el gàl·lic irlandès s'ensenya a les escoles d'Irlanda i per tant tots els alumnes de la República han passat per aquesta assignatura i coneixen el gàl·lic irlandès, però la realitat és que, no recordo les dades, però no arriba ni a un 5% de la població és capaç de construir frases fluides en aquesta llengua. Per tant, és com una llengua que fem allà a l'escola, està molt bé, però ningú la parla, és a dir, és la llengua que no. I aquesta és la nostra realitat, és a dir, és habitual avui als instituts veure nens catalans no n'hi ha gaires, perquè una cosa sí que ens passa i és que no sé si ens agrada cardar els catalans, però de fills no en tenim gaires. I aleshores, i això també és una cosa que un dia no haurem de parlar, però... No de cardar, sinó dels fills, però... Parlem del que vulgueu. Però bé, és habitual avui a l'escola veure nens catalans, que no n'hi ha gaires, però que veus que a casa parlen català, que la seva llengua materna és el català, però que entre ells es relacionen en castellà, de manera horitzontal. Aleshores, això, quan veieu això, que si aneu a la porta d'una escola ho veureu, esteu veient en directe una substitució lingüística, de manual. És a dir, jo a casa amb els meus, o senyores, que ja tenen, senyors, que ja tenen 40 anys, veus que venen amb l'avi a buscar el nen a l'institut, la senyora parla en català amb el seu pare, que té 70 anys, o en té 80, però que parla en castellà amb el seu marit i amb els seus fills. Per tant, s'ha tallat la transmissió generacional i quan mori el senyor de 70 anys, aquella senyora ja no té cap més necessitat de parlar castellà. I aquesta és la realitat. No és per ser catastròfics, però hem de saber què hi ha. I el que tenim és això. I bastant generalitzat, no només a l'àrea metropolitana. Això pot passar a tots els pobles de la costa, això comença a arribar a la Plana. Això està passant aquí a Sant Sadurní. Això està passant aquí. Tu vas ara pel carrer i 10 anys enrere tu trobaves colletes de nens, més grans, més petits, adolescents, i entre ells, els que eren del poble que coneixies, parlaven en català. I ara en sents una minoria parlant en català. Però llavors hauríem d'analitzar quin és el problema, quina societat estem creant. Perquè que ve gent de fora ja ho sabem. Que som una terra d'acollida, entre cometes, també, perquè... Però jo quan era petita, per exemple, jo vaig viure a l'època que venia la gent, els castellanoparlants de fora, i nosaltres anàvem a l'escola i al principi, per respecte o per educació, que llavors ens deien que havíem de ser educats, els hi contestàvem en castellà o parlàvem en castellà. Però van ser elles que van anar dient no, parla'm en català, que jo ho aniré fent. Per què fa 40 anys ho van poder-ho fer i ara no? Perquè fa 40 anys els catalans encara teníem prou demografia, érem majoria en el territori, aleshores et ve una allau, en una dècada et ve una allau d'1 milió de castellans, de Múrcia o d'Extremadura. Bé, doncs, si nosaltres som 3 i ells són 1 milió, aquest milió vol integrar-se als 3 milions que ja eren aquí perquè volen formar part d'aquesta societat que els està donant un futur més esperançador que el que imaginaven a Extremadura. Sí, perquè si no, no haurien vingut. Aleshores, ells volien formar part d'això que els està donant una sortida i que els està donant un futur. Era una mena d'ascensor social, però és que ara això ja no passa, perquè els catalans són 3 milions, els castellans
són 3 o 4 milions i després la resta, fins a arribar a 8, doncs són estrangers d'altres cultures, dels quals també n'hi ha de castellans, però de l'altra banda del mar. I aquests es pensen que venen amb l'idioma après ja. I aquests venen amb la llengua de casa i a més amb la mentalitat de casa, que ells venen a la mare pàtria. Y con que m'entenen, com m'entienden, pues no m'esfuerzo. I aleshores, clar, per què van poder fer-ho i ara no? Bé, doncs perquè abans eren majoria i ara no ho són. Llavors, qui s'integra a una minoria? Ningú. A més, una minoria perdedora. Perquè la nostra moral és de perdedors. O sigui, ser català avui és una cosa que val la pena. Home, sí. Sí. Sempre valdrà la pena. Per nosaltres sí, però val tant la pena com valia als anys 80? No. Per tant, esperem 20 anys més a decidir que ara encara val menys que avui. És a dir, quan siguem un 15% valdrà la pena ser català, però si són aquells indígenes que estan allà gairebé arraconats a la reserva. Al final és una Que sí, que parlen entre ells, però ja està. Al final és una qüestió purament de proporcions. I és una qüestió de que abans el que venia no decidia si s'integrava o no. No hi havia aquesta decisió, no era una qüestió de voluntat. Mira, em vull integrar o no em vull integrar, no. Home, a veure, sí, evidentment, quan ja va començar a haver-hi aquell boom de la immigració i hi havia barris sencers que parlaven en castellà, el que anava en aquell barri sí que podia decidir i era una qüestió de voluntat. Però el que anava a parar, no sé, aquí a Sant Sadurní o el poble dels meus pares, que era un poble de 800 habitants a la Conca de Barberà, allí hi havia 3 famílies castellanoparlants, perquè hi havia 3 famílies que venien de fora, la del meu pare i 2 més. Aleshores, era una necessitat, perquè quan aquestes famílies, és una mica ridícul, però quan aquestes famílies es van adonar que les 3 famílies tenien fills, nens, no nenes, nens, i si volien trobar nòvia, totes les nenes del poble parlaven en català, als 15 anys tots es van passar al català. No n'hi va quedar ni un que seguís parlant en castellà, perquè clar, la necessitat obliga. Si només n'hi ha 3 de castellans, el que t'estigmatitza és ser castellà. I aleshores t'estàs condemnant a tu i als teus fills a ser un estranger perpetu en aquesta terra. Però és que ara avui el que t'estigmatitza és xerrar català. Per això... És la llengua que et porta problemes, que t'estigmatitza, que t'assenyalaran. Aleshores, clar, és molt fàcil dir, mira, escolta, jo pujo al taxi, parlo castellà, que segur que no tindré